Bé, aquest ha estat el repte 3. Com podem veure, aquí hem declarat el PIN del sensor del receptor, diguem-ne, en el PIN 32. Creem una variable que és el comptador, la posem a 0. Llavors el que hem fet és crear diferents variables per fer càlculs dels quilòmetres, que el que farem és fer-ho, diguem-ne, només per al nostre patí en concret. Vale? En aquest cas, llavors, cada persona que vulgui tonejar-se el patí doncs, ha de mirar quin diàmetre té la seva roda, calcular el radi, llavors a partir del radi, si ell introduís les dades de la seva roda en concret, li serviria el mateix codi, només hauria de canviar el radi de la seva roda. Llavors, la nostra roda fa 80 mil·límetres, per tant, 4 centímetres de radi. Declarem la variable pi i calculem el perímetre de la roda en metres. Després fiquem que la distància recorreguda inicial i la de quilòmetres és 0 i a partir d'aquí creem una funció que es digui distància que el que faci sigui calcular la distància segons com estigui el comptador, és a dir, quantes voltes porti la roda del patí. Aquí veiem els càlculs i el que sí que hem fet és que fins que no arribi a 1.000 metres no compti per quilòmetres, llavors ens vagi donant els metres que ha recorregut el patí. Pensem que tot això és una conversió totalment matemàtica, que no és real, no és que estigui comptant els quilòmetres, sinó que els calculem. Després declarem els pins en el setup i finalment en el loop fem que el comptador, fem que el sensor i el receptor rebin senyal i sumi voltes. I això ho veiem per al monitor en sèrie. Com ja podeu veure, hem ja seleccionat els ports, etc. de la placa Mega i pugem el codi i un cop pujat mirem el monitor en sèrie i ara veureu que quan jo passo quan detecta un objecte suma volta 1, distància recorreguda tal, volta 2, distància recorreguda tal, i així successivament fins a x metres. Tants cops com detecti que la roda ha fet una volta, anirà comptant els quilòmetres que ell creu que ell fa els càlculs. I ara en els altres vídeos podreu veure a la part del hardware com funciona.